que és una presentació d'un llibre també, perquè és el que fem nosaltres, presentar llibres i vendre'ls aquí a la Calders. Nosaltres seguim de fa temps, evidentment, la feina de la Laura Huerga, que és l'editora de Raig Verd. Tenim aquí els seus llibres, estem com superentusiasmats amb la col·lecció aquesta d'assaigs que acaba d'encetar. Seguim també la feina de Jordi Oliveras a Nativa, al Fòrum Indigestió. Hi hem anat a fòrums, ens ha convidat a fòrums, no hi hem pogut anar per incompatibilitat d'horaris, o sigui que quan... Sí, bueno, tenim els mateixos horaris encara. Quan ens vam oferir venir aquí a presentar aquest llibre, va ser com perfecte, perquè ja que sempre estem aquí no podem anar als llocs, el que fem és provocar una mica que vinguin les coses a nosaltres per fer-les. Nosaltres, evidentment, com a llibreria seguim la cultura institucional, el que es ve donat i el que es ve ja fet des d'altes esferes, però també estem molt, molt atents al que passa en cercles que potser no estan tan subvencionats, i sobretot al diàleg i a la crítica que es fa en aquesta cultura tan evident. Per això, bueno, estem encantats d'escoltar, i us convido a fer vosaltres també i a intervenir, fins i tot si voleu, si es dona el cas, en el que aquí es parli. Ara que us explicaran què serà, la Laura i el Jordi. A veure... Bé, començo, però seré molt breu, perquè en el fons l'interessant d'avui és que sentiu parlar els meravellosos escriptors i interlocutors que tenim avui. Jo només volia dir, a mi em fa molta il·lusió aquest projecte, com s'ha materialitzat, perquè jo des que vaig encetar el meu propi projecte, Raig Verd, buscava maneres diferents de fer les coses, no? El sector editorial és un sector molt mogut per les maneres clàssiques d'actuar, i jo buscava obrir finestres, i Nativa de fet va ser l'inspirador del projecte Llegint Català, que és una associació de literatures independents, si no la coneixeu, que ens ha permès fer moltes coses a nivell col·laboratiu que d'una altra manera individualment no les podríem fer, no? Llavors això, materialitzar Nativa, una plataforma que jo admiro també a través dels fòrums d'indigestió, materialitzar això en un llibre que a més és al principi una col·lecció d'assaigs, que el que busquem precisament és buscar pensament crític i que mogui, que remogui el pensament, no? Doncs em fa molta il·lusió, i veure ahir ja materialitzat en llibre En petit. Està... Bueno, la veritat és que m'ha fet molta il·lusió. Col·laborar amb el Jordi Rivera ha estat tot un plaer. Espero que ho fem moltes més vegades. I llegir i rellegir aquests autors, un plaer encara més gran. Espero que ho fem més. A veure... Bueno, Laura no diu que això va començar fa 2 anys i déu-n'hi-do el que ens ha costat. Bueno, primer, jo també agraït per la proposta, vull dir que això no ens has fotre en un lío, però agraït per la proposta i per la confiança, agraït per la paciència, per això, perquè hem trigat un parell d'anys a fer un llibre senzillet, vull dir, i agraït també per l'aprenentatge, perquè com ens hem liat amb això de més o menys editar-ho a mitges, doncs bueno, jo aquí hi ha una part d'aprendre com es fa un llibre que no sé si l'he après, però l'he vist. I després dir-vos això, que quan la Laura proposa fer un llibre Nativa, doncs diem, ostres, ara Nativa, per qui no ho sapigueu, és una web virtual que existeix des del 2002, que al principi parlava de música, amb el temps ha anat parlant de cultura, societat, política, ja no sabem exactament de què. Llavors, amb aquest ficar aquest no sabem exactament de què en un llibre és un problemón, anar publicant articles com amb una mena de riu cada setmana, doncs, bueno, anem dient coses que anem aprenent, anem parlant en veu alta de coses que pensem i anem fent, però de cop i volta ens arriba un llibre i dius, ostres, i sobre què sabem parlar. Llavors, bueno, vam dir, si és un llibre Nativa, l'ha de fer la gent que està escrivint en Nativa, semblava de Pere Grullo, vam començar fent una reunió d'alguna gent que escriu sobre Nativa, que escriu a Nativa, ens n'hem anat adonant en tot aquest procés,
que a Nativa no tenim criteri, no, que no... Que, és a dir, que som... Que no, no, hi ha, no tenim cap, cap cos unitari, cap cosa unitària a explicar. A mesura que hem anat avançant en el llibre, hem anat a petar el títol aquest, de cultura en tensió, 8 propostes, 6 propostes per reapropiar-nos de la cultura, i aquí ens hem adonat, ah, això és el que tenim en comú, més o menys, quan Nativa en el seu moment, quan va començar a funcionar sobre música, vam començar a escriure sobre música, ho vam començar a fer perquè volíem parlar de la realitat musical de Barcelona, això fa anys, no té res a veure amb la Nativa d'ara, però i no trobàvem que els mitjans de comunicació existents parlessin sobre això, i llavors ens vam posar a escriure sobre música, i ho vam fer gent que no, no érem ni músics, ni periodistes, ni, ni res. I jo crec que en aquell acte, en aquell acte de posar-nos a escriure sobre la música que teníem a prop, que llavors no passava massa, vam fer un acte de reapropiació de la cultura que quadra una miqueta amb el títol. No? I crec també que en aquest acte de posar-nos a escriure sobre la música que teníem a prop, gent que no érem del gremi de la música estrictament, vam començar a posar en tensió com parlàvem de música en general. Llavors, des d'aquesta cosa que fa anys fins ara, jo crec que això sí que ha quedat en la manera de fer Nativa. Som gent amb una mirada, no, que escrivim almenys amb una mirada no massa gremial, que a l'hora d'anar explorant tensionem coses, no és que tinguem ganes, no és que sigui una voluntat de tensionar, però només que et posis, com que és molt homogènic el nostre entorn cultural, amb les coses de les que parla i tal, a la que et posa a dir qualsevol tonteria i ja estàs tensionant alguna cosa, i aquesta és la mínima coherència que té el llibre. Una altra cosa que volia explicar sobre el llibre és que l'hem fet amb voluntat de... Ah, bueno, no, una cosa que ens ha passat un cop hem escrit el llibre és que passa el mateix que ens passa a Nativa Virtual, que és que hi ha mil fils entre ells que no els havien parlat i que llegint els textos seguits doncs es van trobant. Per exemple, no sé si són 2 o 3 textos que parlen del punk. No ens ho havíem posat d'acord abans de començar a escriure que sortís això, però de cop i volta el punk apareix pel mig quan ens posem a parlar de cultura. O hi ha diversos textos que es posen a parlar d'ecosistemes culturals, que tampoc ens havíem posat d'acord, però o hi ha diversos textos. Aquí hi ha una mínima voluntat que parlen de hackers, que parlen de hackers quan parlen de cultura. Llavors jo crec que això és una manera en què es pot llegir aquest llibre. És fàcil que n'aneu trobant més fils, que nosaltres no els teníem pensats, una capsa d'eines una miqueta oberta, i que quan llegiu trobareu coses entre elles. També en això de la pluralitat de veus, això ja ho veurem ara a partir d'ara, això us ho dic després. I l'última coseta. Ens hem pressionat mínimament per pensar que fos útil el que dèiem. És a dir, que més enllà de fer una certa tasca de qüestionament, una certa tasca crítica, que més o menys és habitual en com escrivim, doncs pensar, oh, estem fent un llibre, això ha de ser útil pel lector i aquestes coses. I no sé si es notarà prou, ja ho veurem, però ens hem proposat que allò que escrivim tingui una certa utilitat. No és un llibre, no és un manual de res, ni és però apel·li, doni pistes, les pistes que nosaltres podem donar, que són mínimes, doni pistes a qui vulgui prendre alguna acció en cultura. I seguint amb la idea aquesta de la... Bueno, jo volia fer, però no ho faré, volia fer una demostració. Vaig veure el Roger Pelaz, que ho fa molt millor que jo, que fa bibliomància. Ell fa de mèdium entre preocupacions que tenim a la vida i diferents autors literaris. I doncs, no sé, pensava... No ho faré, no, però pensava fer un assaig, no? Dir, a veure, això de la façana del Liceu... què ens diu el llibre sobre això de la façana del Liceu? I llavors fer una lectura ràpida i diu, aquests anys de desencís estan marcats en el context global per les grans narratives del triomf del capitalisme. I, no sé,
potser ho podem trobar, no? Bé, és un, de fet, tota aquesta conversa ha de ser un començar a utilitzar el llibre i doncs mira, això era una pista de per on podíem anar. Com serà la resta de l'evento? Hem convidat els autors de dos en dos, perquè de fet el llibre té una... Bueno, jo he vist una certa lògica de dos en dos, a veure si vosaltres també la veu, en el que hi ha dos textos que parlen més des d'una perspectiva ètica, filosòfica, el de la Marina i el Ramon. Hi ha dos textos que tenen una perspectiva sociològica, política, institucional molt clara, els del Joan i els del César Rendueles. Hi ha dos textos que parlen molt de l'escriptura, que parlen molt en primera persona, tant del periodisme com de l'escriptura, que són els del Nando i la Lucía. I llavors hem ordenat la conversa d'aquesta manera, de dos en dos, ells s'acabaran de criticar els textos l'un a l'altre o comentar i buscar enllaços. Llavors, la resta de la trobada consistirà en això, el Nando i la Lucía parlaran dels seus dos textos durant un quartet d'hora. El Joan i el Rendueles, com que està a Madrid, no ha pogut venir, li hem buscat un substitut, que no és un substitut del tot atzarós, és el Robert Martínez, que és col·laborador de Nativa i que també va estar una miqueta al principi quan parlàvem de llibre. Farà, no sé com, però farà de Rendueles en aquesta conversa. I la Marina i el Ramon tindran la conversa sobre els seus textos. I tenim la intenció, ja sabem que no us heu llegit el llibre, no podeu, nosaltres el tenim des d'ahir, suposo, si no hi ha hagut cap filtració important, i tal, però sí que tindrem 20 minutets, mitja hora, o per especular sobre el que hem parlat aquí, o sobre parlar del llibre. O millor, bueno, si ara hi ha alguna pregunta molt, molt, molt tècnica, sobre el llibre, sobre això, sobre com se hizo, la feu ara i després parlarem sobre les converses. Algú té una pregunta molt, molt, molt tècnica sobre com se hizo? Sobre el making of? Molt bé, moltes gràcies. doncs podem començar. Bueno, doncs molt bonic, ja, tot això, Laura. I la tinta fina, no sé si està per aquí, a part dels sis autors que has esmentat, la portada, bueno, hi ha més gent, això del llibre, en un llibre hi ha un mogollon de mans i de lectures i tal, és un rotllo, llavors, però bueno, la portada és bonic, jo crec, de la tinta fina, que és col·laboradora habitual de Nativa, ha fet la il·lustració que tenia la portada i ja està. I el Tono, que ha fet el disseny de la col·lecció i del llibre, no? El Tono Cristòfor. Bueno. En realitat l'ha escrit ell. Doncs passem el micro al Nando i la Lucía. Tenim un quartet d'hora, com si fos un fòrum d'aquests. Veiem allà? Sí. Sí, sí. Hola. Què tal? Molt bé. Una mica dinàmic. Pinela. Així en plan, Banco de Sabadell. No, que em poses molt nerviós. Bueno, sí, arriba. Res, doncs, com que no heu llegit el llibre, jo tampoc us explicaré cap dels textos, però sí que volia introduir una mica la part bueno, la que fa referència al que ha escrit la Lucía. La Lucía ha fet un text, jo crec que el vas fer quan encara vivies a Barcelona. Sí, sí, sí. Doncs es nota molt perquè crec jo que és el moment que t'estàs plantejant si et quedes o te'n vas de la ciutat i és un text que parla, doncs això, ella en primera persona d'una periodista o escriptora que està a casa seva, com molta gent ens imaginem que estan els escriptors, no a casa seva, en aquella imatge d'en su atalaya i no sé què, però ella ho explica com és ara mateix. L'atalaya és més aviat una habitació en un pis compartit o alguna cosa així, molt ensoledat, però amb soledat precària, diguem, no amb soledat de rei del mambo. I parla una mica de com si et quedes a casa, doncs no acabes de tenir contacte del que passa fora, de que necessites sortir al carrer, no per escriure, sinó per empapar-te una mica de les coses que passen fora. I bueno, per veure què vol dir això de per què es fan les coses, per què es fan les coses en comú, què vol dir viure en societat i totes aquestes coses. I em feia pensar molt en com
bona part del periodisme es fa justament al contrari, no? Es fa des de casa, escoltant discos que gent ha fabricat a casa seva, tu els escoltes a casa teva, opines sobre aquest disc i algú llegeix a casa seva però sense que hi hagi aquesta mena de comunicació. I ella, d'una altra manera, proposen entre ells aquesta manera de funcionar, no? De funcionar aïlladament. Jo llegireu el text com va avançant i com ho va explicant. Això seria una mica la reflexió que m'ha inspirat el text. I la pregunta que m'ha inspirat el text és que quan ella... Bueno, ens hem anat passant els textos una mica, els hem anat llegint per veure si algú podia treure alguna cosa de l'altre, i quan em va passar el Jordi el text d'Ara Lucía, explicava una cosa que a la versió final també l'explica. El que passa és que a la versió final no surten els noms de les persones amb les quals s'està ficant. Parla d'una crònica del Primavera Sound on un periodista del País, i això no ho posa al llibre, que es diu Xavier Sancho, i aquest nom tampoc surt al llibre, bueno, fa una reflexió sobre el que ell ha escrit i que ella considera que és una visió molt... Bueno, ella critica aquesta visió. I a mi el que em cridava l'atenció és que la versió final no sortís publicat. I pensava, hòstia, estem una mica com els metges, no? Que aquesta actitud gremial que tenim que tenen els metges de ningú dir res dolent sobre l'altre, perquè bueno, somos un gremio i no, vamos, jo ja sé que tu l'altre dia le dejaste una venda dentro del brazo cuando la operaste, però no voy a decir nada malo de ti. I en el periodisme em sembla que també passa una mica. Jo m'hi he trobat a vegades fent comentaris crítics amb altra gent i pràcticament perdent l'amistat. I la pregunta, finalment, és, ara que t'has anat a Madrid, allà funciona igual o som només aquí a Barcelona els que som molt, molt de protegir-nos i de no criticar-nos entre nosaltres, que crec que és una manera com de tancar aquest cercle i de convertir una cosa en un gremi que impedeix, diguem, funcionar d'una manera més sana amb la societat. Sí, a veure, clar, la resposta a això té un parell de reflexions, no? Perquè com dius tu, el text està basat en una primera persona, però no especialment perquè jo volgués parlar de mi, sinó perquè la idea era sortir d'aquest concepte que tenim sempre de l'escriptor o periodista de la firma, que està com amb una inspiració divina i està tancat a casa i que només li arriba la inspiració en soledat, i aquesta idea com de l'art no contaminat pel mitjà, no? Llavors, em sembla que això és impossible d'entendre'l així, sinó que passa en societat, no? Que és una mica també el que té el teu text. El tema de per què no incloure el nom del Xavi Sancho, que amb una búsqueda a Google el pots trobar, era perquè no era un tema de no posar el nom d'ell o d'altres coses que són crítiques en el text, sinó que era per una qüestió de... potser un respecte a la lletra impresa, de dir, si estem fent com una espècie de manual conjunt que ha d'estar com d'alguna manera positiva, és a dir, que això quedi com una cosa que transcendeixi els propers 2 o 3 anys, que anar directament i ficar-te amb un periodista, no era un tema de companyerisme o no, sinó de... em semblava com molt fàcil, no? Precisament perquè la qüestió, per què criticava jo aquest text en concret del Xavi Sancho, que era un text sobre Wu-Tang Clan, on ell parlava, des del meu punt de vista, des de l'error absolut, que és de fer crònica, que és la idea de jo estic per sobre, no del festival, no de la indústria, no del sistema cultural, sinó del públic que el va veure. Era prendre el públic com una sèrie d'idiotes que estan allà i que només van per postureo a veure els Wu-Tang Clan, perquè ningú entén els Wu-Tang Clan, perquè jo sé que són els Wu-Tang Clan i jo només els puc comprendre en el seu context, no? I a mi em semblava com una aberració de manera de fer crònica, perquè és com la postura absolutament contrària. I de fet, responent ja directament, era perquè crec que... no sé si les diferències de ciutat són molt nítides. A mi em sembla que potser a Madrid sí que sempre hi ha hagut una idea més clara de la diferència entre poder polític i espai cultural. Hi ha com una diferència molt evident entre qui té el poder de gestió de les institucions, i sempre ha estat oposada a qui fa cultura, no? Això ho tenen més clar, aquí hi ha com una espècie de sensació de vassadol i que crec que permet aquesta idea de consens, fins i tot quan és fals.
però crec que la idea de crítica, com a de crítica, de que no ens fiquem els uns amb els altres, és falsa. Jo crec que sí que ho fem, i que de fet això, de fer-ho, quan ho fem, és el que dona cert rumor de que, de mira, s'estan pegando en el Twitter, saps? Aquest i aquest altre. I que això també és fals, perquè a qui li importa? Vull dir que ningú realment... No sé si això transcendeix després al lector o al consumidor de cultura. Jo penso, estava pensant quan parlàvem d'això l'altre dia per mail, quina és la gran polèmica que hi ha hagut en l'últim any sobre cultura i tal? Doncs el llibre de Lenore, no? I hipsters agafa pastes, tal. El meu pare, un hipster, és un tio que porta pantalons grocs i que viste com arquitectos, em va dir l'altre dia. Els hipsters són els que visten com arquitectos, no? I llavors, doncs això, vull dir que en el fons són baralles entre periodistes. No sé si això té una transcendència més enllà. Sí, jo no pensava tant en baralles, sinó en reflexionar sobre les coses que estem fent d'una manera crítica. El llibre aquest es diu Cultura en tensió, i jo crec que aquesta tensió no la veig, no l'he vista. Ara potser comença a haver-n'hi, però em preguntava si a Madrid, que són com massejaos pelante, allò es troba per la nit i diuen, hòstia, vaya mierda de texto, eso no tenía nada que ver, no tiene pies ni cabeza. Llavors et fas la idea aquesta del tertuliano a les 3 de la mañana, que es posen a parlar i canvien d'opinió. Aquí sembla com cadascú té el seu espai, el seu lloc i... No, ja tots es diuen que tu tenies raó, tio. Sí, ja, però estem, no? Vale, vale. Em toca a mi, no, ara? Sí. Doncs jo, bueno, una mica el text del Nando té com tres parts que... No, tampoc aniré molt al detall, però sí que qüestiona l'obsessió una mica per l'objecte cultural, no? Per la idea de l'objecte com a part central, no? del periodisme cultural, i busca diferenciar una mica la cultura de la indústria cultural. Les grans diferències és que moltes vegades el periodista entra de ple amb la idea de l'obsessió pel mercat, i què es mou en aquest mercat, i no necessàriament per les coses que realment interessen o com es produeix la cultura, la música en el seu cas, en un context. No? I llavors qüestiona la idea de la música com una activitat, no com un objecte de consum, i precisament la mirada periodística que hauria de definir, que, com diu ell, d'un conflicte que és... que esdevé només en el periodisme que consumim una mirada estètica, un conflicte estètic, i mai és ni ètic ni polític, no? Llavors, ni tan sols estructural. Llavors és una mica la reflexió sobre això. No es qüestiona mai l'intermediari, ni el marc on es produeix la música. Llavors, i ell reflexiona sobre la música com a espai de socialització, com a vivència col·lectiva, i posa diferents exemples sobre això. Llavors la meva pregunta té dos parts. Davant la idea de que, primer, com es pot fer un periodisme cultural o musical que tingui en compte totes aquestes punts que tu menciones, no? És a dir, com es pot qüestionar tant l'estructura com la indústria com l'estatus quo, i després, si en aquesta rèplica, no? En aquest periodisme que es comença a fer, que és qüestionador, com no entrar amb el moralisme, que a vegades passa, no? Com podem fer-ho sense entrar en una espècie de dit acusador que a vegades trobem. Bueno, com es pot fer? Suposo que fent-lo, no? O sigui, quan fas de periodista, tu més o menys intueixes, perquè més o menys has sentit parlar de que hi ha coses que pots fer i coses que no. I jo crec que durant molts anys, bueno, jo segur que ho he fet, he intuït que és el que no podia fer i no ho he fet. Llavors, treballar durant molts anys sense saber exactament quins són els teus límits, fins on pots picar i on pots no picar, et pot fer tenir la sensació que estàs treballant en llibertat, però en realitat no estàs picant els límits aquests. I quan els toques i t'has equivocat perquè has tocat un lloc on no has de tocar, ho notes ràpidament perquè et fan fora del lloc on treballes o et diuen això s'ha de canviar, alguna cosa així. Si jo m'he passat 15 anys tranquil·lament treballant amb els mateixos llocs, deu voler dir que no m'he jugat
que no he passat mai de determinades ratlles, i si després les he tocat límits que no s'havien de tocar, deu voler dir que estava ja fent coses que se suposa que no s'havien de fer, però que de vegades creus que tu que no pots escriure determinades coses. Jo m'he passat algunes vegades, i no fa massa anys, acabant un article, enviant-ho al diari i estar mirant el telèfon a que soni i que diguin esto no cuela, esto no se puede publicar. No fa ni un any i mig de l'última vegada. I et quedes allà esperant, les 7, les 8, i no sona, ha colat. I moltes coses que tu et penses que Dios mío, estoy rompiendo los límites del periodismo, no sé què, resulta que el tio que ho agafa, ho llegeix, ho edita, ho deixa anar i ja està. Altres vegades no, però diem que podem tirar bastant més enllà del que pensem que podem tirar. Entre altres coses perquè ara mateix els diaris, sobretot, treballen amb tanta pressa i tan poca gent que és que no tenen temps ni de reflexionar de si allò és publicable o no és publicable. I, bueno, ara poso un exemple d'abans d'ahir, quan hi va haver el concert aquest del Nacho Vegas, que es va liar tot el pollo aquest. Jo havia fet una entrevista abans al periòdico i explicava doncs, que un any abans el Nacho Vegas s'havia ficat en un banc, dins un banc, en una entitat bancària, a cantar la cançó aquesta de la Pa, i jo ho explicava i ja està. I, evidentment, no, això no és cap problema, però de sobte vaig pensar, oye, si queréis poner alguna imatge, os paso el vídeo de cuando entro en Cajastur y lo ponéis, para darle un poco de... Doncs el van penjar. I tu penses, hombre, no, porque es que esto el Banco de Sabadell llamará... Hi ha coses que colen, no se sap ben bé per què. Llavors, el tema aquest d'exercir un tipus de periodisme o un altre, jo crec que és simplement de no sé com dir-ho, això que explico de la visió simplement estètica, que jo crec que és una mica una presó pel periodista musical, és una mena de presó inclús reaccionària, de dir jo només he de parlar de les formes i només he de parlar de com sonen les coses i al voltant de la música hi ha moltíssimes coses, hi ha molts contextos, hi ha podem parlar de com es genera, de qui arriba, de qui no pot arribar perquè no té diners per pagar-ho, totes aquestes coses passen i jo crec que si no ens hi fixem només parlem de la música com això, com un objecte i no com una activitat que ens relaciona entre tots, els que anem a la sala, els que es compren a la sala, els que no poden entrar a la sala, el que canta, tot això és una relació que no es pot resumir amb els acords d'una cançó o d'un disc, això és bastant irrellevant i sobretot ara mateix, no sé, estan passant tantes coses que trobo més rellevant explicar tot el que està passant ara amb l'Helio que explicar si mola més el disco de Kanye West que el de Kendrick Lamar. Com no ser moralista amb això? És que, aviam, jo crec que el que igual és una mica fictici és pretendre escriure sense una posició moral. O sigui, tothom té una posició moral i obviar-la a l'hora de fer la teva feina és una mica absurd perquè quan acabis de fer la feina i surtis al carrer tornes a tenir aquesta posició moral. Escriure amb una posició moral no vol dir ser moralista exactament. I et posaré un exemple teu. Tu fa uns mesos vas escriure un article sobre la pel·li aquesta dels Niggas with Attitude, Straight Outta Compton, una pel·lícula sobre un dels grups més importants de la història del hip-hop, que s'ha estrenat, un biòpic, i on no es tracta un dels temes que crec que és interessant de la història d'aquest grup, que és la violència de gènere que exercia algun dels components del grup respecte a les noies amb les que estava o amb les dones inclús. Fer un article explicant això jo no crec que sigui moralista o no és més moralista que fer un article explicant només l'efecte del Dolby Surround a com sonen les cançons dintre de la pel·lícula, tots dos tenen una posició moral. Seria moralista potser dir no vayáis a ver esa película porque en esa película no se trata de una forma clara tal el tema de la violencia de género que ejercía el rapero, això seria moralista potser, però explicar, o sigui, tenia aquesta perspectiva de dir crec que dintre de la pel·lícula hi ha un element que no s'ha tocat i s'ha de tocar, doncs jo no li veig cap problema. Callo ja, no? Canvi de pareja. Si us ha quedat algo importante? No.
Bueno, mentre canviem les cadires, només dic que en el moment en el llibre vam pensar si, si havia d'haver-hi un escriptor, un músic, un carpinter, algú que, i vam descartar-ho. Llavors, una miqueta jo crec que en el llibre els dilemes de qui fa una pràctica cultural on queden més directament recollits en primera persona són en els textos de la Lucía i el Nando. I aquí tenim el Rubén en lloc del Rendueles i el Joan. Jo me n'alegro que sigui el Rubén. Mira, millor. Per mail el Joan va dir ¿por qué no vienes César Rendueles? Estava una mica tentat i li vaig dir al Jordi un dia amb unes birres, no fa tant, de fer una imitació del César Rendueles. I, bueno, no se me da mal, ojo. Si em surt millor el Gerardo Pisarello, també és més fàcil, no? Té un puntillo al Gerardo d'ahí de, no? Rollo, ¿dónde eres? Però no faré ni una cosa ni l'altra, no faré ni una cosa ni l'altra. Si surt, surt, si no, no, no lo voy a forzar. No, el punt este de stand-up comedy, no, todavía no. Bueno, de fet, el que sí que faré és el que em toca, que per un costat és comentar una mica el text del Joan i després situar una reflexió que, en aquest sentit sí, crec que és compartida amb el César, amb el Rendueles, perquè alguna vegada hem parlat d'aquest tema específic que després comentaré. Bueno, evidentment no l'heu pogut llegir el text del Joan, però us asseguro que per un costat el que situa el text del Joan és tota una part de com la cultura es transforma en un recurs a Barcelona, és a dir, com la cultura es transforma en un pretext per desenvolupar projectes econòmics i polítics, és a dir, com hi ha tot un procés, diguéssim, de mercantilització de la cultura, però no en un sentit d'oferta i demanda en un mercat, que això ha existit sempre, sinó també com un procés en el qual s'especula amb la cultura per produir, per portar a terme projectes de caràcter no, mercantil dintre de la pròpia ciutat. És a dir, això que coneixem com la trajectòria de la ciutat marca, no? Com la Barcelona es converteix en una marca. Això ho hem escoltat moltes vegades i hi ha molts textos, molts autors i autores del nostre context que ho han revisat. Jo crec que la particularitat del que fa el Joan, i que a mi m'agrada molt bé com ho fa, és amb, jo crec que amb molt rigor i citar a la gent, diguéssim, no autors i autores, sinó projectes de la ciutat que han produït teixit cultural a la ciutat. L'aportació del Joan és que parla d'un procés en el qual es produeix una espècie com de municipalisme CT, no? Fent servir el concepte que ha acunyat el Guillem Martínez i d'altres, no? La cultura de la transició. El qual vol dir què? Què vol dir municipalisme CT? El municipalisme CT vol dir que per un costat no redueix o no es fa cap tipus de política coactiva, coercitiva, perquè no hi hagi crítica cultural, no? No redueix ni fa cap tipus de pràctica coercitiva o coactiva perquè no hi hagi opinió a la ciutat. De fet, es fomenta, no?, aquesta opinió a la ciutat. El que no té és un caràcter, diguéssim, executiu o una capacitat de produir canvis a la ciutat. No? S'opina, no? Podem opinar, però no es produeix, diguéssim, no té un exercici de canvi de directe sobre la ciutat. És a dir, no podem decidir, podem opinar, però no podem decidir. I d'altre costat és una forma de gestionar el conflicte, no? Això també produeix una desmobilització. És a dir, jo accepto la crítica si no té transformació i alhora això produeix desmobilització, no? Diguéssim, aquí podríem situar els anys de censís, no? De la Barcelona que és prèvia o de fet que s'interroga també per la marca Barcelona anys després, no? Hi ha un esclat, no? Hi ha un esclat social que coneixem tots i totes, que també hem parlat molt i de diferents maneres, a aquest moment del municipalisme CT o aquesta marca Barcelona, aquesta manca de democràcia dintre de l'espai immediat, no? O sigui, la nostra ciutat, o fins i tot més enllà, que és el 15M. No? I la hipòtesi del Joan respecte al 15M, compartida també, és que evidentment no és una cosa espontània, un bolet, etc., sinó que té trajectòries i de fet ell situa tres trajectòries de lo que serien cultures de l'autogestió, no? Tres tendències, diguéssim, de cultures de l'autogestió. Per un costat estaria el, no, el moviment punk, no? D'altre costat estaria l'ètica hacker o el moviment hacker, i d'altre costat estaria doncs, el cooperativisme. No? I això són expressions que, més enllà de ser abstractes, tenen una materialitat dintre de la història de Barcelona, no? Tant el punk, el cooperativisme,
com el hacker, de fet, el punk i el cooperativisme és ben conegut, però també, encara que sembli una mica borrós, la cultura lliure i el moviment de cultura lliure ha tingut una transcendència i un node fort, diguéssim, al nostre context de Barcelona. Per tant, i aquí és on vindria la reflexió i la pregunta, crec que compartida amb el César Rendueles, ell, el Joan faria un dibuix molt similar al que fa Cal Polanyi a La gran transformació. No? El llibre La gran transformació, Cal Polanyi, la gent que riu quan dic Cal Polanyi, el llibre La gran transformació de Cal Polanyi, Polanyi parla d'un doble moviment. No? De fet, La gran transformació, que és un títol irònic, no? Polanyi no creu, evidentment, que hi hagi una gran transformació, més aviat hi ha una gran destrucció de vincles comunitaris, no? Durant l'època del liberalisme, no? Del laissez-faire, de la producció institucional d'un mercat, d'una utopia de mercat lliure, que mai va ser un mercat lliure. El Cal Polanyi parla d'un doble moviment, un moviment de mercantilització i un moviment contrari, que és el moviment d'autoprotecció social. És un moviment cooperatiu per recuperar els vincles comunitaris que el propi laissez-faire, que el propi estat, produint un mercat d'intermediació, vol corrompre. No? Un doble moviment de mercantilització i d'autoprotecció que també està al text del Joan. Jo sé que el César no és molt fan d'aquesta teoria del Polanyi. De fet, el Cal Polanyi li agrada molt, n'ha parlat molt i l'ha llegit molt, però la teoria del doble moviment, el de mercantilització versus el d'autoprotecció social, no és molt fan. I de fet, jo ho era, però el César em va convèncer que no era una bona teoria. I això és veritat, eh? no és un recurs retòric. I de fet, si jo pensés en una pregunta pel text del Joan, seria precisament aquesta, és a dir, si pensem en un moviment hacker amb la cultura lliure, potser amb el cooperativisme ens costaria més, també en podem trobar tendències de, no, diguéssim, de redefinició, de redisseny del propi neoliberalisme, no? L'economia col·laborativa, el capitalisme relacional, o tota, no, diguéssim, l'utopia de Silicon Valley, de les startups que es produeixen a garatges, pertanyen a aquesta ètica, a l'ètica hacker i a la cultura lliure. I la pregunta seria aquesta, és a dir, potser no és un doble moviment el que tenim, no és un moviment de mercantilització i un moviment d'autoprotecció, sinó que són coses interdependents i que moltes vegades per imaginar una alternativa al neoliberalisme, potser el punk, el cooperativisme o l'ètica hacker, no és que se'ns quedin curts, però són processos ambivalents, no? Que poden produir un mercat col·laboratiu en el qual la propietat no és col·lectiva, o poden produir un mercat social i solidari on la propietat sí que és col·lectiva. No? Què passaria si penséssim en una economia cooperativa de la cultura on aquestes tendències d'autogestió poden produir o un nou mercat injust socialment o un mercat socialment d'una economia social i solidària? Una pregunta una mica llarga. No? El Rendueles segur que ho ha explicat molt millor. Bueno, jo no he llegit Cal Polanyi, he d'admetre que és una referència que no conec. I bueno, i abans deia que estic content que hi hagi el Rubén aquí, no per quedar bé, sinó perquè jo he pogut escriure aquest text, no?, que m'ha agradat molt participar, quan en principi era un text que li havien encarregat el Rubén, però per motius X, pues, ell no va poder, no?, i jo vaig agafar el relleu, no?, i bueno, ja ha estat una experiència pues, que m'ha agradat molt, així que molt agraït al Jordi també. I bé, i respecte a la pregunta, havíem intercanviat uns emails amb el Rubén, i bé, jo no, en el text no he parlat de si, no he analitzat si la cultura hacker, la cultura punk, no?, i el cooperativisme són elements que han permès redefinir el neoliberalisme. No és un tema que no he analitzat, perquè el que parlo en el text és que són espais de crítica, són activadors de crítica, són, bueno, com àmbits, no?, que han permès una socialització, no?, i uns imaginaris, no?, que són antagonistes, no?, en el neoliberalisme. I bueno, i els agafo des d'aquí, els agafo molt, molt en positiu. Bueno, crec que,
crec que una de les característiques que ha tingut el neoliberalisme és precisament l'anul·lació, no, de la crítica. Deia Margaret Thatcher que l'economia és el mètode, però l'objectiu és canviar l'ànima, i aquesta és una frase que fa, a mi m'assusta, la veritat és que és una frase temible, sobretot perquè s'ha fet veritat. I bé, i el tema és que no ha estat l'únic mètode, l'economia. No? L'economia ha estat part del mètode, però part del mètode ha estat la guerra, i part del mètode ha estat també un àmbit cultural que ha servit per legitimar pues un determinat discurs econòmic, no? Un nou règim que arranca, doncs, que comença als anys 70. Aquestes tres cultures de l'autogestió, doncs, parteixen precisament en un moment en el que la crítica, pues, està anul·lada. Varen començar en els anys 80 aquestes grans narratives, no, dels anys de plom, no, que són la narrativa que s'utilitza per explicar totes les derrotes, no, els anys posteriors a les derrotes dels anys 70, dels moviments polítics, armats o no. També en aquestes grans narratives hi ha el text del Fukuyama, aquest del final de la història, no, que ell mateix pues fa poc s'ha hagut d'empassar les seves pròpies paraules perquè ja no el defensa ni ell mateix. I en el nostre context més proper, és l'era del desencant, no, els anys 80, que tenen en una figura com Vázquez Montalbán un dels seus principals portaveus. I Vázquez Montalbán diu un llibre que jo reivindico molt, que és Barcelona, cap on vas, és un llibre que va sortir a l'any 91, just abans de les Olimpiades, que els anys 80 són anys en què hi ha hagut tres fronts crítics que hi havia durant la transició, que s'han anul·lat a partir de l'institucionalització, no? Diu ell que hi ha una avantguarda que era crítica durant els anys 70 i que ha passat a gestionar el poder municipal, però també altres esferes. Hi ha un moviment veïnal que ha desaparegut, està completament desmoralitzat o ha estat cooptat, no, per dinàmiques de govern. Hi havia també una certa esfera de mediàtica, de crítica, que amb la transició doncs desapareix. I anys després, no, crec que si Vázquez Montalbán hagués estat viu, hagués estat un dels autors de CT, estic segur que el Guillem Martínez, doncs, l'hagués convidat, perquè és algú que tenia, no, una perspectiva molt més històrica, no, i molt més situada, no, en aquells moments, no? I per tant, els hackers, els punks i el cooperativisme, doncs apareixen en aquest context, no? En aquest context, no, de viscós, no, de la postmodernitat, del baixón total, no, que representen els anys 80 des de moltes perspectives. I comencen a proposar, doncs, diferents iniciatives, no? Si ho mirem així una mica sobre... que m'estic passant molt de... Sí, és que, bé, jo ve de concentrar molt, parlo poc a poc, vull dir, és algo que tinc moltes coses a dir i bueno, és un context, sí. Bueno, i això, vull dir, per exemple, el punk, bueno, suposo que tothom ho sap perfectament, jo crec que s'ha reivindicat molt més la part nihilista, no? La part del no future, no? Quan és una cultura d'autogestió que en principi reivindica el do it yourself i amb el temps el do it together, i aquí, pues, es crea una esfera de mitjans de comunicació alternativa, no, que està a la base d'una evolució posterior amb la xarxa. Crec que el cooperativisme a finals dels anys 70 i 80,
Vas a hablar de punk, ¿no? Bastante, sí, sí. Bueno. Bueno, pues això... Cultura en tància. Sí, no, no. Bueno, el cooperativisme de finals dels 70 i principis del 80, doncs, recupera, vull dir, és una porta no només a una nova organització econòmica, sinó a nous imaginaris. Tenim l'exemple de la central del Curt, no?, que va ser doncs, una gran distribuïdora clandestina, no?, de cinema, no?, en un moment de molta censura, i després, posteriorment, doncs vindrà Drac Màgic, no?, que organitzarà el Festival de Cinema de Dones i que també té una forma cooperativa. I en trobaríem moltes més, no?, pues, la Ciutat Invisible, el paper que està tenint en aquest sentit, doncs és molt important, i crec que bueno, el cooperativisme, pues, per imaginar, no?, què vol dir això d'una economia cooperativa de la cultura, doncs és una mica el mirall, no?, de pràctiques, no?, on el procés, no?, mateix de Barcelona en Comú s'hi va reflexar, no? I finalment, el hacker, que també la cultura hacker, que també se'n parla molt. Sí? Vale, pues... Ara venia, ho enllaçava, perquè hacker... El títol del text del César Rendueles és sobre cultura lliure, i ara venia un pont, no?, entre hacker i cultura lliure, però, bueno... sí, no, el text del César Rendueles bàsicament proposa una idea, que és que hi ha un àmbit ampli, no?, de la cultura lliure que no té programa polític, no?, i que moltes vegades aquest àmbit de la cultura lliure, doncs, està molt determinat per una ideologia tecnològica, no?, que bueno, que pensa la xarxa com un espai on es poden donar els consensos, no?, i les formes d'organització per arribar en aquest programa polític de la cultura lliure. Bueno, sempre es posa l'exemple de Wikipedia, que bé, Wikipedia, pues, és un exemple en termes de sostenibilitat, en termes d'accés a la cultura i en termes de participació, perquè la participació, doncs, és oberta a tothom. Bé, tothom coneix el projecte de Wikipedia, s'autofinancia, i també l'accés al coneixement és tan obert que ha fet que ja no es venguin enciclopèdies, no? El referent de l'enciclopèdia, doncs, és aquest. I el César Rendueles diu: aquest és un molt bon exemple de la cultura lliure i de com s'ha polititzat, no?, i ha creat una nova manera de fer cultura, però no és l'únic, no? Hi han molts temes, no?, més enllà de Wikipedia. I bueno, i ell, doncs diu, per exemple, no ho sé, mirant a qualsevol treballador cultural avui en dia, doncs ha d'estar, normalment, si una persona vol escriure novel·la, s'ha de guanyar la vida fent classes. Si un vol fer cinema documental, pues, ha de fer altres coses per guanyar-se la vida, i la xarxa, pues, no és una solució, no?, per la sostenibilitat, no?, ni tampoc per crear doncs, altres qüestions, com poden ser la comunització de recursos culturals, o, per exemple, també com ha de funcionar una institució cultural, no? I bueno, i el César Rendueles, doncs, fa aquesta crítica a l'àmbit de la cultura lliure. I bueno, i jo, pues bé, per un indret del món, no?, on s'han plantejat, no?, les potencialitats, no?, que pot tenir un programa polític de la cultura lliure és Ecuador. A Ecuador hi ha hagut un procés col·laboratiu que es diu Flock Society, no?, on s'han posat a sobre de la taula, no?, tots aquests temes de participació, sostenibilitat i accés a la cultura.
I bé, i el programa polític que proposa doncs, és el de la creació d'una economia social de, del coneixement doncs, a partir d'un debat social que implica a molts d'actors, no? I així com el César Rendueles diu la cultura lliure necessita un programa polític, jo demano què podem aprendre, no, d'un procés com el de Flock Society, que ja ha intentat, no, des de la pràctica, doncs, portar a terme aquesta nova reorganització de la cultura i donar un programa polític a la cultura lliure o no. Vale, jo de manera molt, molt sintètica, de fet, aquest projecte de Flock Society, el Joan m'havia insinuat què passaria, no, si realment dintre de la crítica que es fa a la tecnopolítica, que fa en Rendueles la tecnopolítica, doncs es pensés amb aquest horitzó. I de fet a mi m'ha servit també per revisar-ho, perquè la Flock Society ara hi ha informes i revisions i tal, però he recordat, i tancarem això perquè jo crec que és suggerent, he recordat una frase que de fet és una cita recurrent que fa el César i que és molt simple, però que també jo crec que resum molt, molt bona part de la seva crítica de tecnopolítica, que sempre diu, no, que és que enfront de la lliure concurrència de l'espai telemàtic, la lliure concurrència de l'espai telemàtic i de les metàfores tecnològiques que solem fer servir per imaginar un govern dels comuns, no? És a dir, si esto funcionara com Wikipedia, com ho molaria, no? Sí, doncs més enllà de la lliure concurrència de l'espai telemàtic i de les metàfores tecnològiques que fem servir per pensar un govern comú, potser el que necessitem són, per una banda, institucions públiques i per altra banda, processos de compromís col·lectiu, no? O de sindicalització, no? Precisament, ara menys, potser ara menys, però precisament aquestes dues coses, les institucions públiques i els processos de sindicalització, són el que menys hi ha a la xarxa. Jo crec que és aquesta la crítica que fa el Rendueles. I segurament, jo estic segur, que el projecte de Flock Society de l'administració Correa li semblarà interessant, més enllà de que té els seus problemes perquè se centra molt en l'economia del coneixement. I per resolucionar problemes comuns no és només l'economia del coneixement. Cal sanitat, educació, habitatge i això en un entorn capitalista i extractivista com el d'Equador és molt difícil de plantejar, no? Bueno, ho deixem aquí, no? I sorry per allargar-nos una mica. No, moltes gràcies. De fet, la cultura en tensió no només l'expliquem, sinó que som nosaltres també. Sí, sí. No us hem dit gràcies a vosaltres per fiar-vos i venir, doncs aprofitem aquests minuts d'intercanvi de cadires. Gràcies. Acabem amb el diàleg entre el Ramon i la Marina, després obrim si tenim algun comentari i pregunta a fer entre tots plegats. Realment us estem mostrant el que és el llibre. Gràcies, Jordi, i gràcies per haver obert l'espai d'aquest llibre, no, on aquestes veus que ens hem anat creuant a Nativa durant molts anys, i dic creuant perquè no sempre ens hem arribat ni a trobar, ni a conèixer, ni a tractar de manera contínua, doncs hem pogut confluir ara en aquest estrany objecte que és aquest llibre. A més ens poses al final els que jo tinc la sensació que som els més estranys en aquest llibre, els més perifèrics, els més però els més extemporanis en el sentit de que realment crec que ni el text d'en Ramon ni el meu no parlen de cultura com a, no, com a tema, com a objecte del discurs, ni des de la cultura com a lloc de reconeixement. Més concretament, parlen molt explícitament des d'un, no, des d'una aproximació a totes aquestes qüestions, filosòfica en el meu cas, i des de l'arquitectura en el cas d'en Ramon, que des d'una definició molt àmplia de cultura podríem dir clar que són part de la cultura, però segurament des de moltes de les coses que es posen en tensió en aquest llibre i de les quals fins i tot s'ha parlat en els debats anteriors no estarien directament implicades en els debats que s'han tingut, no? en el lloc que obre allò que avui entenem per la cultura. Jo concretament no he deixat d'estranyar-me encara d'haver estat col·laborant durant dos anys en una revista cultural o de cultura, perquè per mi no ha estat mai el meu lloc d'enunciació, tot i així
en Jordi Oliveres fa possible que ningú hagi de reconèixer-se, no?, en una identitat o en un lloc, en un sector o en un gremi per poder compartir, intercanviar i exposar-se. Però realment per mi la cultura i els problemes de la cultura no han estat mai el meu motiu, ni el meu motor, ni el meu objecte, de, ni el meu, no, de res, de preocupació en cap sentit, i ni molt menys d'identificació o de reconeixement. No? Aleshores, per què parlar de cultura quan no ens reconeixem en el discurs cultural, en el sector cultural, en els problemes de la cultura en un sentit específic? Què fa que seguim vinculats, no, a aquesta qüestió, i què fa que més concretament un professor d'arquitectura i algú que parla des de la filosofia es trobin vinculats a aquest llibre parlant de la cultura en tensió? Doncs això és el que jo he intentat d'alguna manera respondre a la meva contribució en el llibre, en aquest assaig sobre el classicisme punk que vaig aportar, no, en aquest caixó, i que crec que sense haver-nos llegit abans i sense haver-nos trobat abans troba moltes ressonàncies i molts elements d'atenció amb l'article d'en Ramon Faura. Parlar des de l'arquitectura i parlar des de la filosofia és parlar des d'un lloc que en Ramon recull amb una expressió molt bonica i que em sento, no, molt, que m'agrada molt, que és parlar des de les formes que ens acullen, les cases, els habitacles, els edificis. Les formes que ens acullen són també els conceptes, no?, que ens permeten relacionar-nos amb el món, amb l'experiència, amb el sentit d'allò que no té sentit, que és l'existència mateixa, i que crec que és del que tracta la cultura, no?, si en algun sentit és alguna cosa. No? La cultura és fer món d'allò que no és res, perquè aquest món no és res si no hi fem món. No? Món, mons, d'una manera o d'una altra. Llavors crec que els dos textos d'alguna manera parlen d'això, de fer món en un món que no ens acull i, per tant, crear formes en un món que d'alguna manera, sense elles, només és intempèrie. Però sabent, i aquí està l'atenció, que aquestes formes mateixes són les que ens empresonen, les que ens aïllen, les que ens deixen sols quan estem escrivint, les que ens expulsen quan no ens adequem a allò que ens demanen, pagar un lloguer, tenir una feina, parlar del que toca parlar, a parlar com s'ha de parlar, etc, etc, etc. No? Per tant, les formes que ens acullen són alhora les formes que ens violenten, que ens empresonen, que ens expulsen. I crec que d'aquesta tensió, d'alguna manera, és de la que parlen tots dos textos, encara que, diguéssim, aparentment parlin de coses tan diferents. Alhora, curiosament, els dos textos, amb recorreguts molt, molt diferents, apunten i es troben en l'ús d'una paraula que jo, la veritat és que tampoc havia fet servir mai gaire abans, que és la reivindicació del medi o de la cultura com un medi. No? Jo l'agafo directament d'una frase d'Artaud, que en un fragment del text faig servir, i que a mi també em serveix per ubicar-me en aquesta cultura que no m'agrada i alhora em segueix, no?, situant en el seu camp de batalla. Diu Artaud, diu, la cultura és un medi on comprendre i exercir la vida, no?, on comprendre i exercir la vida. De nou, fer món, no?, inventar formes i destruir formes per comprendre i exercir la vida. Comprendre i exercir la vida vol dir comprendre i exercir la vida desvelant la hipocresia que amaga, no?, contínuament la vida. Vol dir comprendre i exercir la vida contra l'estupidesa del nostre temps, enfadant-nos, no?, per això aquest punk que travessa molts dels textos, i el meu també, no?, contra el nostre propi present, i sense renunciar, no?, a fer nexes de sentit, és a dir, a vestir formes que ens acullin, a fer nexes de sentit que connectin d'alguna manera amb el fons comú de l'experiència humana. No? Això, si no, només tindríem, diguéssim, formes privades i privatives, formes capritxoses, formes arbitràries. Si d'alguna manera no ho són, és perquè fins i tot des de la impermanència, fins i tot des del canvi constant, fins i tot des d'allò que no es pot fixar mai ni es pot patrimonialitzar mai del tot, connecta d'alguna manera, expressa d'alguna manera
el fons comú de l'experiència, de la, no, de l'experiència humana, de l'existència humana. I en això tots dos hem apuntat una mica en aquesta noció de medi, que és sobre la qual m'agradaria passar-li la paraula en en Ramon, perquè des de la descripció d'aquestes formes que ens acullen i ens empresonen en l'arquitectura i des de també la meva aproximació a les formes que ens acullen i ens empresonen, no, en l'àmbit del concepte, tots dos parlem de la cruïlla, d'aquest present que ens enfada i que només enfadant-nos amb ell podem, no, podem d'alguna manera expressar-nos, que és per una banda l'esgotament de recursos d'aquest medi, i recursos no vol dir només recursos materials o recursos en un sentit més, no, dels béns comuns en un sentit més explícit, sinó fins i tot de les nostres pròpies, i ara faré servir una paraula antiga, no, però de les nostres pròpies ànimes, no, de les nostres pròpies capacitats de relació amb aquestes formes, amb aquests sentits, amb aquest món, no? Som ànimes esgotades, som vides esgotades, som recursos esgotables també en l'àmbit de la cultura. I alhora l'acumulació brutal de residus, no? Som un món a la intempèrie, però som un món absolutament inundat, asfixiat, on l'acumulació de residus també produïts per la pròpia cultura ens asfixia. Com cuidar aquest medi? Aquí s'han apuntat moltes maneres, no? S'han dit coses més o menys en aquests temps tan sempre tan pautats que ens posa l'Oliveres, però s'han dit, no, s'han deixat anar moltes pistes sobre què vol dir avui cuidar aquest medi, de manera que no ens dediquem, diguéssim, a fer-ho de manera patrimonialística o només de manera conservacionista, no? I això vol dir conservadora també. Com cuidar aquests medis perquè realment siguin medis on comprendre i exercir la vida contra el propi temps i les seves formes d'empresonament, no? El text d'en Ramon apunta aquí al final, acaba aquí, i no diré jo on apunta perquè és el que vull que ens expliqui o del que parli, però jo ho voldria fer amb una pregunta afegida. Ha sortit aquí la qüestió del compromís, no? D'una ètica del compromís, heu fet servir la paraula moral, jo reivindicaria més en aquest moment, no? La idea d'una ètica del compromís que no és aquella que, no, que adquirim cap allò que està fora de nosaltres, sinó aquella que al revés, no? que ens vincula i que ens fa part d'aquestes formes que ens acullen, d'aquestes formes, no, que ens permeten, que fan el món, que fan mons habitables en un món inhabitable. Però tinc la sensació també que alhora moltes vegades estem confonent aquesta ètica del compromís, que és l'única que a mi em vincula aquesta paraula de la cultura, amb un moralisme, i aquí ha sortit abans també, amb un moralisme d'allò col·laboratiu, de la col·laboració, no? D'allò col·lectiu. És a dir, crec que estem en moltes vegades, i aquí és una interpel·lació a un nosaltres, no, confonent la forma amb el, no, amb el problema, i que estem donant solucions formals a problemes de contingut, d'experiència, no? Crec que el text del Rendueles va una mica per aquí, és a dir, si només estem, no, responent a aquesta pregunta sobre com, no, com cuidar, com sostenir, com crear, com vestir, com sostenir medis on comprendre i exercir la vida, responent, no, a partir de protocols formals de, doncs, que voldrien dir col·laborativament, participativament, etc. Tots coneixem molt bé el vocabulari d'aquesta, no, d'aquest nou moralisme. Jo crec que no haurem resolt res, perquè estem confonent, com deia, la ètica del compromís amb el moralisme de la col·laboració. Jo crec que en el teu assaig hi ha molts elements per trencar aquesta, no, aquesta confusió. Com, no, com expressaries tu, des de la teva, no, des de la teva implicació, des del teu compromís amb aquestes formes que ens acullen en el, no, des de l'arquitectura, per entendre avui aquesta ètrica del compromís i distingir-la d'aquest moralisme d'allò col·laboratiu? Vale. Vale, no ho sé, a veure. A veure, anant així a formant la pregunta per anar a pensar mentrestant.
que el compromís i el col·laboratiu, sí que hi ha una retòrica de lo col·lectiu, amb el Jordi he tingut discussions a vegades molt enceses sobre el valor, molt tenses fins i tot, sobre l'valor de l'individu, per això m'ha agradat molt el teu text, m'ha tocat de moltes coses, aquesta cosa entre el jo i l'entorn. En la casa d'arquitectura, no sé si respondré a la pregunta, però mentrestant aniré pensant, si no, i la complementaré. Jo soc el primer, i em va fer molta gràcia el del llibre, de fer alguna cosa d'arquitectura i no parlar d'una altra cosa, perquè normalment m'he donat compte, potser és una falsa perspectiva, de que quan estàs als bars, a les nits, hi ha músics, clar, jo tinc l'avantatge que puc fer dos papers, no? però bueno, en tot cas, músics, cines, escriptors, tots són amics, no? L'arquitecte sempre és com el plasta, no? Perquè parla de coses que no entén ningú i bàsicament no entén ell. És un dels grans problemes. I a mi, però jo crec, en canvi, per contra, de que l'arquitectura seria una de les activitats més col·lectives que hi ha. Per com es fa, és una feina que l'has de fer amb els diners d'una altra. Jo no la faig, però molts amics sí, o la feien. La fas amb els diners d'una altra persona, la fas per una altra persona, la fan altres persones, no? Normalment en contra teva, un col·lectiu treballador que pregunta coses, jo vaig fer un parell de vegades i vaig acabar amb els nervis de punta. És a dir, és el col·lectiu per excel·lència. Llavors em sorprenia molt, o sempre m'ha sorprès molt, aquesta impossibilitat de que un discurs de l'arquitectura, jo entenc que qualsevol disciplina, qualsevol activitat pots fer un discurs com molt, molt concret o molt abstracte, però també hi ha molts nivells de discussió i no són ni baixos ni dolents, sinó pots buscar aquell nivell que et posi en comú amb l'altre, no? I crec que hi ha molts punts en comú, i el del col·lectiu és un. El que em deies, seguint amb l'arquitectura, jo crec que hi ha un punt molt complicat, crec, perquè jo he dit, a ningú li interessa el que diuen els arquitectes, ells s'ho han guanyat en part o ens ho hem guanyat, però jo crec que allò que la gent critica els arquitectes, per girar la truita ara, ho generen els que no són arquitectes. És a dir, tothom es caga amb la pijada de turno espantosa que publica el País a les últimes pàgines, però em jugo, no sé, el dit aquest que tinc trencat, a que si d'aquí algú li cau una quiniela no sé quants milions, es farà aquesta cosa, segur. És a dir, que tothom critica certa predisposició de l'arquitectura a generar monstres que els genera, però en canvi tots volem el nostre jardinet, tots volem la nostra... No? Vull dir que moltes vegades critiquem allò que en realitat generem nosaltres, i el conflicte entre el col·lectiu i l'individu o... Jo crec que està justament aquí, que... A veure, m'estic liant jo solet. Estic pensant, Critiquem a l'arquitectura coses que nosaltres faríem a casa nostra, però que voleu a casa de l'altre ens molesta. Bàsicament l'arrogància o el desvincular-se de l'entorn. Ara molt text ja es compro cap a casa, per mi l'interès era pensar que l'arquitectura és el que genera, el que deies tu, no? El lloc on ens trobem tots, i sobretot que és algo d'estar en total, diguem-ne, com contacte o imbrincat, o jo parlava de cortocircuits més endavant, no? Allò que es connecta una cosa que existeix, ser conscient que hi ha una altra cosa, no? No sé si he contestat, em sembla que no, però bé. Respecte al teu text, que jo he apuntat com un esquema de coses que m'interessaven, clar, el que tu plantejaves, no? A mi el primer títol m'interessava perquè tant el classicisme com el punk són dues coses que sempre m'han interessat molt. Jo entenia que en el text de la Marina, del classicisme punk, la cosa anava de crear una mena de paradoxa amb l'unió de dues paraules aparentment antagòniques, no? El classicisme, com aquella, no, entenc jo, preocupació per l'establiment d'un dogma performatiu, que estableixi un marc de conducta acadèmica, etc. I per una altra banda, la improvisació, l'autogestió, la llibertat de fer del punt que s'erigeix en sobirà del seu cos, del seu temps i del seu dret a dir el que sigui al marge de dogmes o de convenis, no? O de pactes previs a l'arribada d'un. No? Johnny Rotten puja ja, és igual si canta o no canta bé. Jo crec que a mi això m'interessa molt perquè crec que hi ha un cert tipus de classicisme que crec que ja és això. Però bueno, això és un altre tema que seria més llarg. I aleshores el text recollia tres figures, Diderot, Nietzsche i Artaud. A mi m'ha interessat molt Artaud perquè és el que sincerament menys conec, tot i que de petit tenia una foto sobre el capçal de llit, no l'havia llegit mai, perquè m'agradava la pinta de l'Artaud.
però m'ha agradat molt, perquè a més ha sigut la part del teu article on m'he retrobat més amb el que jo escrivia sobre arquitectura. La part de bàsicament es tractava de tres moments, no? A partir del classicisme, de fet, el 18 Diderot, 19 Nietzsche i a principis del 20 Artaud, on aquesta espècie de dialèctica tronada o obsoleta d'aquest jo enfrontat a l'entorn, no entendre que el jo forma part d'aquest entorn, i ara sé el que havia de respondre, que els arquitectes són humans, amb la qual és absurd pensar com a no humà, no? Una mica el del crític que comentava la Lucía de mirar-se des de fora de públic com si no fos públic, com si fos una espècie de coleòpter raro, no? En tot cas, la de Diderot era del filòsof amb la del bufó, i m'ha agradat molt el que explicaves de feies com una depuració, per ser últimament, entre l'arrogància del filòsof i el cinisme de... És que m'he trobat amb dos, amb el bufó i amb el filòsof. Sí, no, però que és una meravella, i l'arrogància com aquesta espècie d'actitud que ocupa tot i, per tant, inhabilita qualsevol altra, no? és l'ús del poder acadèmic o de l'autoritat del saber en el seu sentit més miserable, i la del bufó, que a tots ens atrau molt, perquè és molt graciós, un tio que escup verí tot el rato i que se'n riu de la Guàrdia Urbana i d'aquestes coses, però que a vegades també el cinisme és el gran bloquejador, no? Perquè al final no val fer la pena, no val la pena fer res, al final doncs et quedes a casa, vas fumant i ja està. Però és un moment com molt bonic d'aquesta espècie de trencament. El segon, Nietzsche, en aquest cas, és un, per mi motius, és un tema que em fascina. Schopenhauer també, sobretot per el famós llibre que he d'insultar, que ell i el capità Haddock són els millors insultadors del món, però estava molt aquesta cosa que també jo trobava vincles amb el... Clar, un trobava vincles amb el seu text, suposo que li passa com l'Artur Mas, que tot parla de Catalunya al final, no? És un xino que s'inventa un cacauet tal, doncs ets català, sí, potser exagero, però el tema, aquesta idea de m'agrada molt dels valors universals, però no immutables, no? Aquesta cosa que jo crec que Nietzsche moltes vegades s'ha fet servir malament o se l'ha manipulat molt, perquè té aquesta ambigüitat que no és una ambigüitat de covard, sinó tot el contrari, de complexitat. No? Jo crec que està bé plantejar-se el pensar o el fer des de la universalitat, però sempre des d'aquesta cosa tan orientada en realitat de lo no permanent. No? Que és quasi... anava a fer el xiste de Groucho Marx, no? Tengo esos principios, tengo otros. No és això exactament, però sí aquesta cosa com de certa ironia, certa distància amb els valors que un genera. Bueno. I el tercer, que era el d'Artaud, m'has despertat com moltes alarmes d'interès, perquè ja et dic, no el coneixia molt poc, a part que apareixen frases fantàstiques, no? La venjança de les coses, no? Lo dels déus dels museus, abans els déus estaven a les coses i ara els hem tancat als museus, i sobretot lo de les ombres, no? El tenia apuntat, imprès, la frase exacta per dir-la bé. Espera, això el micro, sense veu de micro. Això, aquest buit... t'estava a les ombres. No ho trobo. Bueno, dirigir les ombres. A mi em sonava, i el que parlava també dels aparadors, això, aquest buit que està ple, els panteons sense ombres són avui els aparadors que han colonitzat tot el nostre espai públic, aparadors de botigues, de museus i de catedrals de la cultura, barris sencers convertits en immensos aparadors i vides compactades en els aparadors, que també són les finestres de Facebook. No? Clar, el fet d'un lloc, potser ja m'anava jo molt al meu terreny o ja m'anava molt de la literalitat del text, però aquesta por a un món sense ombres, no? Que és el món del control. No? No hi ha cap objecte darrere el qual... Però una cosa que no fa ombra és una cosa transparent. Jo crec que si algun problema, i així aquí sí que sóc moralista, em genera l'arquitectura moderna, és la fascinació per la transparència. És espantós, no? Sí, ho odio. Em sembla que és tot el contrari a la cultura. Necessitem racons on poder fer el que ens doni la gana. Racons on no hi hagi un mirall i no ens veiem tampoc, perquè a vegades hi ha coses que ens agrada molt fer, però que si ens veiem fent-les, hòstia, no t'agraden tant fer-les, t'agrada fer-les sense veure-les, sense tenir per consciència del que estic fent, i sobretot que no et vegin fent-les. I està molt bé que ens agrada fer coses que els altres no sapiguem que estem fent. Aquesta cosa de el que facis sol a casa has de poder-ho fer davant de tothom és absurd. No? Jo abans parlava, i amb això ja estic tancant, per fer com el guinyo final, del classicisme, em feia gràcia de l'ombra, tu relacionava, que t'ho vaig comentar per mail, amb el text aquí de Benjamin, de la pureja experiència, i jo veia certa relació amb aquella arquitectura
de la qual no saps si Benjamin critica, explica, també està molt bé com escriu el text, no? De on no pots deixar rastre, no? L'arquitectura de ferro, l'arquitectura de vidre, on els habitants sí, no poden enganxar res. Però és curiós que jo, potser segurament hi ha moltes més coses, però un dels primers textos que tinc al cap que critica una arquitectura sense ombres, i no deixa de ser paradoxal en el context del teu article, és Sant Simon, el duc, el bo, bueno, tots són bons, però vull dir, el duc, el que vivia a Versalles, i que era com contrari a Lluís XIV, un cortesà com menyspreat pel rei, i fa una crítica brutal, molt divertida, de Versalles, dient que és un lloc que no hi ha ombra. Dient que els jardins són infames perquè quan pega el sol d'agost, per anar del bosquet d'Apolo a anar fins a la gruta de Tetis, has d'anar quasi saltant perquè la sorra crema, perquè no hi ha un sol lloc on resguardar-se, el palau és un lloc transparent i on no hi ha ombres perquè tots són miralls i les parets senten, no? O sigui, el que inaugura el classicisme és aquesta sèrie de modernitat també. Sí que hi ha la història del fons comú, que estic totalment d'acord, però també hi ha aquesta cosa d'un món transparent, un món sense ombres, un món en el qual no et pots arrepenjar ni seure a cap lloc. No? Bueno, això era una mica així la lectura meva que feia del text que m'ha interessat molt. Jo la pregunta que et feia, que era una mica boy scout, però bueno, però que crec que està bé, és que pensant també en coses que havia fet a classe amb alumnes sobre aquesta cosa de l'egoisme, amb l'Amy Rain i coses d'aquestes, que tu parlaves de la crítica de l'autisme de Nietzsche sobre l'estupidesa, clar, quan assumim que realment, tu ho has dit ara i no sabré repetir-ho perquè ho has dit molt bé, el de no es comprometre tant sinó entendre que tu formes part d'allò. No és que jo sigui un altruista, bona fe, que mira, deixaré uns duros pels nens aquests que toquen la flauta de l'Evita, sinó es tracta de que entenguis que jo forma part de tu. Clar, segurament l'egoisme, egotisme, egoisme, hauríem de perfilar-ho, és una pregunta estranya, bueno, era dir, clar, l'egoisme no és en si una pulsió negativa, sinó que el problema de l'egoisme és quan l'egoisme el practica un miserable, és a dir, quan tu entens que el teu jo és prou ampli o està prou mesclat amb l'entorn, no sé, a mi m'agrada que hi hagi aquesta llibreria, no sóc jo la llibreria, però està bé que hi sigui, per tant, si passa algú contra la llibreria, o abans sortint el llogava, l'aprofitem que està en Miquel i podrem-ho dir, no? Encara que no sigui jo, entens que el teu jo forma part, es contamina d'això, no? I per tant, la pregunta és, segurament l'egoisme o aquesta pulsió, en el seu sentit negatiu de l'egoisme, en el sentit més miserable, no? Segurament raó amb aquesta idea, justament obsoleta o que aquests tres autors discuteixen d'aquest jo tan clarament ascendit de l'entorn, no? D'allò que l'envolta. A mi em costa trobar-li, ja, quan això ho vaig rebre per mail, la part final, no torno a tot el que he dit, a mi, i encara no he trobat des d'aleshores un sentit, una manera de trobar-li un sentit positiu a la paraula egoisme, sense que això vulgui dir que només ens queda l'altruisme, no? Que seria, com dius tu, la versió, no? La solució boy scout a la pregunta, ni molt menys. Jo crec que la resposta la dona el mateix Artó, i en un tros que hi ha aquí en aquest text, no? Diu vull... O sigui, vull una cultura interessada, no? Interessada vol dir realment compromesa no amb l'altre, no amb el nen que toca la flauta, no amb la causa de no sé què, sinó interessada, és a dir, realment moguda, no? En ella mateixa, per allò que desitgem, que necessitem, i que no només necessitem, sinó que no podem no necessitar, i parla de la força de la gana, no? Que és una imatge que també surt amb Diderot i amb altres crítics de la cultura aquesta d'aquest temps, que és dir, fins i tot, no, el gest més aparentment més gratuït, més generós, en aquesta economia del do que d'alguna manera empara la cultura, porta en ell, no, estómacs buits. Estómacs buits no vol dir estómacs per omplir, que això seria el gest altruista d'anem a omplir els estómacs dels altres. No, estómacs buits vol dir la força del desig, la força de la gana, i és una força material,
És una força que està inscrita en el cos i que fins i tot i que no se satisfà, a més, ni tan sols omplint els estómacs. No? Llavors jo crec que això és el que, jo crec que això és el que tu vols dir, no? És a dir, no es tracta de caure, i jo crec que en aquest moralisme d'allò col·laboratiu a vegades s'hi cau molt, que és tot allò que jo faci amb altres està bé, perquè ho faig amb altres. No, tot allò que m'interessi realment i trobi, no?, una possibilitat d'interpel·lació, de trobada, d'atenció amb altres estarà bé. Si no, és tan gratuït, no? És tan arbitrari com l'art per l'art, la cultura per la cultura o la, no? o la retòrica que omple, doncs, gran part de la producció cultural. Aquesta, jo defensaria aquesta idea de la cultura interessada, no? I moguda per això, per, diguéssim, en imatge extrema, per la força de la gana. Volem omplir els nostres estómacs en el sentit més material i en el sentit més immaterial, no? I això és el que ens mou, això és el que alimenta aquest camp de batalla, no? I aleshores sí, des d'aquí, clar, tota fins i tot la baixesa que té això, en el sentit de que són passions que venen des de baix i no des de dalt, no? Que és tot aquest imaginari de la cultura, que jo crec que de veritat el seguim portant, o sigui, no li donem les expressions, no?, de la cultura, però seguim parlant des de dalt, no?, des d'allò que construirem més enllà del que som, més enllà del que necessitem, més enllà de... I ara té, doncs, un altre tipus d'expressions, que són aquesta, no?, aquesta provocació, no?, contínua d'allò que no fem normalment ho farem des de la cultura. Baixem-la i exercim-la des de baix, no? des d'aquest lloc tan interessat. Crec que... Jo diria que parem, no? Sí. Bueno, no, que parem, no? Sí. I m'ha dit el Nando que us digui que el llibre és més fàcil. No. Sí. Això és el que passa després de llegir el llibre, però el llibre és més fàcil. Sí, estem intentant fer una missa. Sí. Doncs bé, jo crec que ho parem aquí. Tenim una estoneta per estar per aquí i ens veiem ara pels passadissos. Bueno, si us ho voleu comprar, compreu. No? Es difícil para la pública.